Les Balears s'entraran en alerta taronja a mitjanit. El centre meteorològic preveu tempestes i pluges fortes, acompanyades de calabruix i ratxes de vent per les properes hores. Les pluges de la nit passada han provocat alguns incidents lleus a l'illa. Les tempestes que aquesta passada matinada han afectat l'illa han provocat algunes intervencions del servei d'emergències. A les 9 del matí, dues turistes que esperaven el tren a l'estació de Sant Reus per anar cap a Solla han patit cremada al lleus quan el cablejat que subministra corrent a les barreres i a les càmeres de vigilància de l'estació els ha caigut a damunt. De les dues dones ferides, una ha decidit continuar l'excursió. Els cables s'han tornat a subjectar amb pals de fusta. També s'ha atès dos ferits lleus a Porto Cristo quan un tendal ha passat per ull i ha copejat dos vianants. El risc de pluges intenses torna a mitjanit. A partir de les 12 s'activarà l'alerta taronja. Es preveu pluges fortes a tot l'arxipèlag que poden deixar fins a 40 litres en només una hora. També tenim l'alerta taronja per tempestes. Tornem a esperar una nit bastant moguda, com la nit, per exemple, de dilluns a dimarts, que va ploure i va haver tempestes, i de fet avui vespre tornarà a ploure arreu de l'illa i esperam que la zona més afectada torni a ser el migjorn i el llevant de Mallorca. L'alerta es mantindrà activada fins a les 6 de la matinada. Protecció Civil aconsella protegir-se dels llamps prop d'edificis i no travessar a peu ni en cotxe els trams inundats.